Accedim per l'entrada principal de la boqueria. La parada del Fidel queda a la part esquerra, relativament a prop del restaurant de les meves amigues. Hi ha cops que la simplicitat és efectiva, i d'altres, senzillament, és. La parada es diu Aviram Fidel. Cap pompositat, ni cap nom anglosaxó, ni cap joc de paraules, res. Dues paraules, dues informacions. Què es ven i qui ho ven? Aviram Fidel i aire, que vol dir vent. Avui la parada està tancada. Ja fa dies que ho està. Perquè temo que si algú no hagués pres aquesta sàvia decisió, entre tots hauríem convertit el lloc en una mena de fotocall de l'assassinat. És el que ha passat aquestes darreres setmanes a la Rambla. L'hem convertit en un parc temàtic del dolor des de l'atemptat jihadista. La gent passeja mirant aquesta mena de reclinatoris en què hem convertit el lloc on suposadament la furgoneta va embestir un munt de persones. Hi ha anat dipositant flors, ninos de peluix... Hi ha alguna cosa més cruel que buscar el dolor emocional amb un puto os de peluix? Qui pensa quan es lleva? Posaré un nino allà on vaig veure per la tele que havien suposadament atropellat un nen. Què passa pel cervell de la gent que fa això? I espelmes, les putes espelmes. La foscor, la recerca de la pena, del drama, del plor, de l'angoixa, del tranquimacín, del psicòleg. I encendre espelmes vermelles. I mira la Rambla, quin sentiment més maco. Segur que sí. Segur que molta gent ho agraeix. Molts familiars de les víctimes potser també. Però observem la maldat bonista de la ciutadania. El més important és fer-nos la fotografia o la selfie al costat de la notícia. Les xarxes ens ho han ensenyat així. No ets res si no hi ets. I was there. I clic-clic de la càmera. No ajudem al ferit. El fotografiem. No ens fem còmplices del dolor. El retratem. Així de cruel. I avui, si la persiana de ferro d'Aviram Fidel no estigués abaixada, passaríem tots per allà en peregrinació fent fotografies d'un ganxo que, encara que no fos el de veritat, hauríem dit que és aquell del qual l'actriu del Romea va ser penjada de matinada. I si hi hagués un toll de sang a terra, millor que millor. Sortosament a la vida hi ha gent amb seny i persiana abaixada. Tot i això, encara s'hi pot veure un parell de senyores de 60 i tants que observen quietes just davant del lloc, mentre una noia d'uns 30 aprofita per fer una foto que caducarà quan tingui la memòria del telèfon plena i n'hagi d'esborrar per fer-ne unes altres. M'hi jugo als ous que aquesta serà una de les fotos que aquesta inconscient esborrarà. Em poso davant i observo el Fidel. El conec perquè els telenotícies, telediarios i informatius diversos han obert amb la seva cara, i el seu és un rostre realment especial. D'un to rosat, amb els cabells d'un ros oxigenat, clenxinats tots cap a l'esquerra. Deu tenir gairebé 60 anys i vesteix per a l'ocasió uns texans, diria que comprats fa poc, i una camisa blau cel amb unes sabates velles i destanyides. Tot plegat es veu antic. Ell és molt antic. La vestimenta també, i el pentinat ni ho explico.